I ara és el moment de parlar d'esport. D'esport i de solidaritat, o potser més que solidaritat, de la vessant social de l'esport. Perquè l'esport té un factor educatiu importantíssim que no podem perdre mai de vista. Els que som pares i mares sempre volem que els nostres fills i filles facin esport, però que no només sigui aquest esport competitiu, sinó que hi hagi una vessant social, una vessant compromesa, un esport amb valors. I si hi ha un club que és exemple en aquest aspecte és la Unió Esportiva Olot. Per això avui hem convidat el seu president, en Joan Agustí. Joan, què tal, com estàs? Relativament bé. Relativament bé. T'agraeixo que hagis acceptat a venir-nos a veure. De fet, aquesta era una entrevista que estava pactada just abans del descens de la Unió Esportiva Olot, que, com sabeu, ha sigut aquest cap de setmana, i, per tant, l'objectiu principal era parlar de qüestions socials. Ho farem, però és inevitable que no ens aturem en un fet com és aquest descens. Joan, com està la Unió Esportiva Olot després d'aquest cap de setmana passat? Esportivament, malament. Un dels nostres compromisos és l'esportiu, i a nivell esportiu doncs, acabem de consumar un descens i bé, no estem contents. No estem contents i el primer que fem és autocrítica. El primer que fem és pensar què és el que hem fet malament. Penso que ha estat una temporada que va començar amb un partit contra el Barça que ens va donar i una trajectòria a la Copa Catalunya que ens va donar unes ales que després no han existit, i que realment sí que fem autocrítica, i des del meu lloc de president jo en sóc el primer responsable d'haver fet dos tries d'entrenadors que han estat condemnats a sortir del club, i un d'ells és el Mànix Mandiola, que ens havia portat a l'ascens. Per tant, va fer una primera fase molt bona i una segona amb la que, tot i els dubtes per part d'una i altra part, doncs vam acabar tancant el contracte i no vam anar bé. Després va venir el Jonathan Risueño, que tampoc va anar bé, i finalment qui explicarà aquest descens és l'Albert Blázquez i l'Íñigo Arriola, que realment són els que han fet una trajectòria més correcta, però ells són els que amb ells consumem el descens. Per tant, el primer és responsabilitzar-nos-en, jo en primer lloc, dir que això està fet per errors que hem fet, i acabem consumant una trajectòria d'uns últims 10 anys que són 8 anys a segona B i 2 anys a tercera, el qual no havia passat mai a la història del club, i espero que això sigui una base de sortida per encarar els propers 10 anys, en els que esperem que hi hagi un procés successori dintre del club i que la gent que vingui sigui molt millor que nosaltres. Per tant, aquesta és una base per pujar, per escalar posicions i per sortir d'una tradició del club, que era una tradició que hem fet. Havíem fet 27 anys a tercera divisió i tota la resta érem categories regionals. No? Què vol dir la gent que vingui a continuació de nosaltres? Què vols dir quan dius això? Home, nosaltres portem molts anys en el club, portem 19 anys. Hi ha directius que portem 19 anys, en Dionís Cros, en Pere Reixac, en Tomàs Feliu, jo crec que no me'n deixo cap dels de 19 anys. Hi ha directius de 15 anys, de 10 anys, de 8 anys. Un directiu amb poca trajectòria nostra seria un directiu de 4 o 5 anys, no? Llavors jo penso que hem de procurar trobar la manera de que hi hagi un procés successori i que aquest procés successori sigui un procés que vagi a més, que porti el club cap a esgraons superiors. En Joan Agustí continuarà? Bé, jo vaig entrar al club perquè no n'hi havia. Vam entrar juntament amb en Lluís Macias, i ell va agafar la presidència, i vam agafar la presidència en un moment en el que ningú volia ser president, no? Ell va fer els dos primers anys, després vaig continuar jo siguent president, i encara ho soc. En el moment en el que hi hagi algú que demostri il·lusió per portar el club, per responsabilitzar-se de la gestió del club, no en dubtis que intentarem aprofitar la circumstància. No et demanaré noms, però ja hi ha persones que, sota el teu punt de vista, creus que poden agafar el teu relleu? Persones que poden agafar el meu relleu, des de dintre el club i de fora el club, n'hi ha, i que ho poden fer-ho molt millor que, per exemple, ho ha fet el president dels últims 17 anys, no? Però falta que vulguin, falta que tinguin el temps, falta que les circumstàncies amb les que ells viuen siguin favorables perquè ho puguin fer-ho, però jo cap problema, molt content d'haver representat l'Olot durant tot aquest temps. He tingut la sort de tenir uns directius i directives extraordinaris. Ells han fet
gran part del treball i en el moment en el que vingui el canvi, que tant de bo sigui el més aviat possible, doncs l'encararem amb optimisme i satisfets de la feina feta. I amb ganes de que amb ells els hi vagi millor que nosaltres. Hi ha algun Joan entre aquests noms candidats a la successió o no? No vull comprometre a ningú ni entrar en especulacions que no s'han donat. Jo he parlat amb persones, però deixem-ho aquí i no vull alterar la confidencialitat que hi ha hagut amb totes les converses que jo he tingut amb persones que realment són capaces de portar el club bé, molt bé i possiblement fins i tot millor que nosaltres. Joan, explica'ns què suposa ser president de la Unió Esportiva Olot des d'un punt de vista personal, és a dir, quan tu dirigeixes una empresa, tu saps què comporta i tu també ho saps més bé que ningú, no? Ara ja tu mires des d'una altra perspectiva, però quan ets el president d'un club com l'Olot, personalment què et suposa? Familiarment? Bé, personalment, bueno, jo vinc lligat a una tradició familiar de donar suport al club, no? Per tant, el primer que suposa és tenir una mentalitat de servei al club i de servei a la ciutat. I per això es fa, no? En segon lloc, és un honor. Per a mi, haver estat president i ser president de la Unió Esportiva Olot, el primer que és un honor. I en tercer lloc, una voluntat d'innovació, d'anar més enllà amb un món com és el món del futbol, en el que tothom es mira un futbol en el que els 22 jugadors que hi ha sobre el camp guanyen una bestiesa, una animalada de diners, i un esport en el que jo ho defineixo d'una manera molt senzilla, dic que és una piràmide en la que el vèrtex de dalt és de diamant i la resta de la piràmide és de cartró. Per tant, disposats a fer una labor social en el món del futbol per dos motius. Per el primer, que ja és que creiem que el futbol és una de les millors eines socials que hi ha, i segon, perquè pensem que el món del futbol és un món molt corporativista, seguidista, i en el que hi han d'haver-hi veus que, no des d'un punt de vista dogmàtic, sinó des d'un punt de vista reflexiu, expliquen que el futbol podria ser molt diferent a Espanya i categòricament a Catalunya. El dèficit que hi ha, ho diguem moltes vegades, el dèficit, moltes vegades es parla del dèficit econòmic de Catalunya, que és d'un 8 o un 10%, d'uns 12.000 o 20.000 milions d'euros, però el dèficit que tenen els nens i nenes que tenen una llicència de futbolista en les comarques de Catalunya és d'un 66%. És a dir, el futbol espanyol s'estructura a través d'una tercera divisió, que és la base per la que s'accedeix al futbol semiprofessional i posteriorment al futbol professional, i les 180.000 llicències que hi ha a Catalunya tenen 3 vegades menys possibilitats, un 66% de dèficit, un 3% de possibilitats d'accedir al futbol professional fins a circumstàncies com la Rioja, perquè sempre l'explico, no? Que tenen 25 vegades més possibilitats, o aquests nens i nenes nostres de Catalunya tenen 25 vegades menys possibilitats d'accedir al futbol semiprofessional. No, jo penso que això és una cosa que s'ha de lluitar, s'ha d'encarar i se n'ha de parlar. Tenim... Sí, però Joan, què suposa ser president de l'Olot? Ja t'ho he dit, un 24 honor... hores al dia? No, perquè dormo molt bé jo. però sí, porta molta feina, però no solament em porta molta feina a mi, sinó que porta molta feina amb els altres directius. Joan, hi ha coses que es veuen a venir durant la trajectòria de la temporada? És a dir, aquest descens, sincerament, amb la mà al cor, el veieu a venir? O hi va haver un moment en el que vau dir, compte que això se'ns escapa? Mira, quan va començar la temporada, les aspiracions eren estar dalt. Aquesta és la veritat. Parlo que amb total transparència. L'arribada, l'ascens amb en Manix Mandiola, la primera trajectòria pretemporada amb en Manix Mandiola, i a partir d'aquell moment les coses... Ens va costar interpretar que les coses anaven tan malament. La substitució d'en Manix Mandiola no la varen fer bé i ens van plantar acabant una primera volta amb 8 punts de... Van fer 12 punts en tota la primera volta, amb 17 partits. Superar aquesta circumstància, fent una segona volta amb la que no ha anat malament, ho veiem possible. Ho veiem possible després del 0-2 a Hèrcules, ho veiem possible després de l'1-4 a Formentera, ho veiem possible després de guanyar el camp del València, ho veiem possible després de guanyar amb els equips de dalt de tot,
però els dos últims partits han set molt dolents, han set nefastos. Hem perdut contra dos equips que feia dies que no guanyaven i a més estaven a sota nostra. Per tant, la derrota contra l'Eivissa, i que en diuen Eivissa ells, i la derrota contra el Mallorca B, doncs ens han condemnat. Quan encara teníem possibilitats de treure el cap i de sortir d'aquesta excursió que hem fet, que ha set tota per sota aigua, Bé, Joan, i a partir d'ara què? És a dir, entrem en un moment en què la feina és als despatxos. Bé, primer s'ha d'acabar la temporada, del tot, però amb els resultats que ara ja sabem, a partir d'ara quins són els propers passos a seguir? Bé, primer hem d'acabar la feina bé i amb dignitat, i des d'aquí públicament els hi demano que el cos tècnic i els jugadors que defensin aquests dos partits. Són dos partits que hem d'acabar amb el cap alt i hem de guanyar. Per tant, falten dos partits que l'Olot ha de donar la cara i ha de dir que això ha estat un accident i que teníem realment possibilitats de fer un millor paper i de salvar-nos. Per tant, aquests dos partits hem de demostrar la nostra dignitat. I les conseqüències són econòmiques i esportives. Les conseqüències econòmiques és que tindrem un pressupost molt més baix a tercera divisió i la conseqüència esportiva és que hi haurà canvis tant en el cos tècnic com en els jugadors. De moment no ens pots avançar res, suposo. Primera, jo no sóc el responsable tècnic, hi ha un vicepresident esportiu que és en Dionís Cros, hi ha un director esportiu que és en Sergi Raset, i són coses que primer s'han de parlar amb el Consell d'Administració i posteriorment amb la direcció esportiva i veure quines decisions prenem i de quin pressupost disposem. Joan, al soci i a l'afició, què li diríeu? O què li diries? Jo li diria que estigui animat i que estigui content, perquè per dos motius. En primer lloc, un l'he dit, dels últims 10 anys han estat els 10 anys millors de la Unió Esportiva Olot. Hem estat només 2 anys a tercera divisió, i l'any proper serà un tercer, i érem un club que havia estat amb tota la seva història només 27 vegades a tercera divisió. Durant aquests 10 anys hem guanyat... Anteriorment i durant aquests 10 anys hem guanyat dos títols de tercera divisió, hem fet 3 ascensos a la primera, el primer any que estem a tercera divisió pugem, cosa que és molt difícil, i hem fet 8 anys a segona B. Per tant, aquest és un dels motius perquè el soci de l'Olot jo penso que ha d'estar convençut que aquest projecte ha de tirar endavant. I la segona és perquè l'Olot és un club diferent, un club que és l'abanderat d'un altre futbol és possible i perquè té una component social que no la té cap altre club, tant des del punt de vista de col·laboració amb entitats, com des del contingut que tenen els nostres equips, com des del posicionament que tenim i des de la responsabilitat econòmica que assumim els directius, és un club absolutament diferent als que hi han plantejat a les comarques de Girona, a Catalunya i a l'Estat espanyol. Entrem precisament a l'objectiu inicial de la nostra conversa, Joan. Insisteixo que l'actualitat en aquest cas ha anat per sobre del principi d'aquesta nostra conversa, perquè volíem ressaltar aquest valor social de la Unió Esportiva Olot. Probablement no trobaríem clubs amb aquest grau d'implicació social. Si l'haguessis de resumir, Joan, com ho faries? Per on començaries? Començaria per el contingut dels nostres equips. Nosaltres no solament tenim futbol competitiu, sinó que tenim escola de futbol, tenim futbol social, tenim futbol femení i tenim un filial que són una gent formidable que es diuen Club d'Atletisme Garrotxa. També tenim un altre filial que és el Sant Jaume. De tots aquests nanos i nenes, hi ha un 26% que estan becats uns a un 90, els altres a un 100%. Becats per motiu social. I jo penso que això és una resposta molt contundent a una situació d'una ciutat que té un 26% de persones que han nascut fora de l'Estat espanyol, una comarca que té un 22% i una Catalunya que té un 16% de persones que són estrangeres. Per tant, tant de bo la resta d'entitats fossin tan contundents a l'hora de respondre en els problemes socials, que no són solament els problemes de migració, sinó que n'hi ha de molts altres. Hi ha gent d'aquí que té un pes, que el pes econòmic de la seva vida cada vegada és més dur, és més complicat, doncs una resposta d'aquest tipus jo no crec que es doni en altres clubs i en altres esports. Els ciutadans són prou conscients d'aquest grau d'implicació que té l'Olot
amb tot el seu entorn i amb la seva àrea d'influència? Perquè et sentim moltes vegades reivindicar aquest paper, Joan. Tens la sensació de que el missatge potser no arriba prou a la ciutadania o que la ciutadania no n'és prou conscient? Sí, jo diria que possiblement ens expliquem poc i malament. Dintre del club tenim un objectiu que és un 50% de comunicació social i un 50% de comunicació esportiva, però ens costa arribar-hi, ens costa arribar-hi. Però fem més coses a banda d'això, perquè no tot és el contingut del nostre club. Vull dir, tenir un 26... Aquest 26% de beques comporta, comporta tenir especialistes, com un coordinador social, que és en Sacarías Lleidi, que és una persona que prové del futbol social i hem de resoldre coses que a vegades són complicades. Però coses que van més enllà del futbol, pròpiament dit. Coses que van més enllà del futbol i que moltes vegades ens exploten a la cara i que les hem de resoldre. I que també tenen molt i molt de mèrit la resta de famílies que composen tot el nostre futbol base perquè conviuen amb aquesta problemàtica. El mèrit no és solament nostre, sinó que és de tots els pares i mares i de totes les famílies que tenen jugadors dintre del futbol base de l'Olot. Però fem moltes més coses. Des del primer moment que hi va haver instal·lacions esportives adequades, hem pujat en futbol femení, tenim 7 equips de futbol femení, dels 7 equips, 3 han quedat campions aquesta temporada, un altre ha quedat subcampió, i la temporada que ve abordarem una temporada amb la que ens agradaria arribar fins a 10 equips de futbol femení. O això no és social perquè és igualitari, però realment ens agrada ser innovadors en aquesta part també. O la col·laboració amb entitats socials. Ara hi entrarem, Joan, perquè una de les teves obsessions també ha estat durant tots aquests anys, i ho continua sent, el tema de que sobretot la gent que practica l'esport sigui gent d'aquí, que la gent que integra el planter de la Unió Esportiva Olot sigui gent d'aquí. Això sempre s'aconsegueix? Bueno, sí, ho aconseguim i ho fem, ho fem. Realment hi ha dos motius. Un és la sostenibilitat, és a dir, que per exemple nosaltres tinguem un contracte amb un noi de 3.000 quilòmetres d'aquí o de 1.500 quilòmetres, o tinguem un contracte amb un noi del barri de Sant Miquel, del barri de Sant Roc o del Pla de l'Estany, doncs jo penso que és molt més atractiu i molt més sostenible que no anar a buscar jugadors a molts quilòmetres de distància. També augmenta la vinculació amb el territori i la defensa de la nostra cultura. Per tant, la part identitària, el voler jugar amb jugadors catalans i dels països catalans, penso que és... I explícitament, tampoc a Catalunya, on moltes vegades reivindiquem la nostra catalanitat, tampoc veig que a altres clubs els hi agradi assumir aquest paper. Perquè és complicat, perquè t'enfrontes amb els representants, perquè la resta de l'Estat potser no es veu prou bé, però bueno, a nosaltres ens agrada fer-ho així, defensem la part identitària. Nosaltres som un equip en el que hi juguen jugadors de Catalunya i dels països catalans. I una mostra d'això és, per exemple, la vostra implicació amb la defensa i l'ús de la llengua catalana, Joan. Explica'ns aquest projecte. Acabem de subscriure, a banda de que 16 dels nostres jugadors són de les comarques de Girona, doncs acabem de subscriure un conveni amb Òmnium que va ser abans de que la UFEC subscriu el conveni marc amb Òmnium, amb la central d'Òmnium. Nosaltres vam parlar amb la delegació d'Òmnium Garrotxa i vam subscriure un conveni per rotular els camps, i amb el suport de l'Ajuntament, evidentment, per rotular els camps de futbol parlem en català, juguem a futbol parlant en català, i posteriorment portarem un compte a les escoles en el que també pretenem fomentar el català en el món de l'esport i en el món del futbol, en el nostre cas. Pensem que és una llàstima, que és llastimós el fet de que vinguin equips de comarques del voltant i juguin amb expressions populars futbolístiques que no són amb la nostra llengua. Per tant, nosaltres estem molt contents de defensar la nostra llengua i la nostra cultura i de fer aquest conveni amb Òmnium, que és amb la cinquena entitat, amb l'entitat social amb la que subscrivim un conveni. També heu pres part en moments determinats, per exemple, amb el col·lectiu LGTBI. Recordo algun partit en el qual veiem els jugadors amb el braçalet, no? Amb els colors. Això a vegades, Joan, té conseqüències encara avui dia o no en l'àmbit de l'esport?
Bueno, alguna cosa ens escoltem, però bueno, però escolta'm, això és o sí o sí. O sigui, no pot ser de cap altra manera. Nosaltres, aquest club, i ha de representar a tota la ciutat, ha de representar el 100% de les persones que estan a la ciutat. I totes elles estan cridades a defensar aquest projecte i a donar-se en compte de que això va una miqueta més enllà del món del futbol. Per tant, des d'aquí, no solament els hi donem, ens comprometem a donar-los suport a tots els col·lectius, que siguin diferents, i que estiguin inscrits dintre de límits de marginalitat, sinó que volem que vinguin i volem que disfrutin del futbol. Per exemple, una altra cosa que a nosaltres ens agrada és veure la gent d'Integra que ve al camp i que venen a camp, han vingut a camps visitants. I pensem que és importantíssim que aquestes persones facin una vida tan semblant possible com la resta i que no es quedin a casa i que no quedin recluïdes. Per tant, el món del futbol, almenys el món del futbol de la Unió Esportiva Olot, està a la seva disposició. Mm. Ara has parlat d'Integra, però també hi ha convenis amb Càritas, Banc de Sang i Teixits, el TEA Garrotxa. Quins són els futurs projectes en matèria social de la Unió Esportiva Olot? Bueno, consolidar aquests projectes i, si pot ser, fer-ho millor. Per exemple, el primer equip i els jugadors del primer equip, encara que competitivament no haguem lograt els objectius, sí que han visitat casals d'avis, sí que han anat a la caritat, sí que han fet sessions amb la gent de TEA, sí que socialment s'han mogut de la forma que a nosaltres ens agrada que es moguin, sí que hem fet coses i les seguirem fent, sí que tornarem aquest diumenge a donar sang a l'estadi, hi haurà un autocar a la porta de l'estadi perquè qui vulgui, i nosaltres mateixos serem els primers, puguem donar sang i promocionarem que els donants de sang vinguin a l'estadi. Lo de Càritas fa 11 anys que dura, 12 anys, no es va fer per una moda, no es va fer per dir, mira, portarem Càritas, sinó que estampem totes les camisetes dels jugadors del futbol base i jugadores, i a casa seu les seves famílies renten una camiseta amb la que cada vegada van veient l'anagrama de Càritas, junt amb anagrames d'altres patrocinadors que ens ajuden a portar, a tirar endavant aquesta feina, perquè no ho fem sols, ho fem junt amb els nostres socis, ho fem junt amb les famílies del futbol base, ho fem junt amb els patrocinadors que ens ajuden i ho fem demanant a l'administració i a la federació que, concretament a l'administració, que subvencioni la part social del futbol i no la categorització, la internacionalització i la mundialització, sinó que la socialització del futbol català i de l'esport català, i demanant a la Federació Espanyola que tingui una actuació una miqueta més decidida a l'hora de defensar els drets dels seus jugadors i jugadores. En aquest sentit, a vegades tens la sensació de predicar el desert o no? Tinc la sensació d'estar xocant contra una roca molt potent, molt poderosa, però que quan fan les coses malament, la gent quan té una situació de domini molt i molt potent, i estic parlant de la Federació, doncs a vegades s'equivoca i té oberts processos judicials en contra seva. I espero que tiri endavant la veritat. Jo no dic que la veritat sigui una, sigui l'altra, però que si realment les acusacions són certes, que hi hagi responsabilitat. Joan Agustí, gràcies per acompanyar-nos al programa. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de parlar, i més en un dia com avui, en el que ens acompanya un descens de categoria, i per nosaltres és molt important poder-li dir amb els socis, poder-li dir als aficionats, que tirarem endavant i que tirarem endavant amb una sola condició, amb que ells ens ajudin. Doncs més clar impossible, com sempre, Joan Agustí, el president de la Unió Esportiva Olot. Gràcies, Joan. Una abraçada. Gràcies a vosaltres. Ho deixem aquí, demà hi tornem, a la mateixa hora. Gràcies per la confiança.